Benvingudes a aquesta xerrada. La xerrada, comentar-vos que està feta dins del marc de l'exposició aquesta que estem fent per la insurrecció del desembre del 1933 al barri de la Bordeta. Explicar-vos una mica d'on surt la història i el context i els fets en si ja els explicaran els nostres companys. Explicar-vos molt breument que trobem una fotografia amb una mini barricada que ens assabentem que es fa just a la frontera entre la Bordeta i l'Hospitalet. I llavors, a partir d'aquí, comencem a buscar informació de per quin motiu s'havia fet aquella barricada i comencem a trobar tot un seguit de fets que succeeixen el desembre del 1973, que suposa una revolta insurreccional. I vam creure prou important rascar una mica i trobar informació sobre el tema i això. Potser perquè creiem que estem massa acostumats a sentir parlar de la història d'aquell 1936 i dels anys vinents que van ser la Guerra Civil, però potser no tant de tot allò que va passar abans i que va acabar portant potser en aquell any. Per fer això hem fet aquesta exposició que teniu aquí fora i que podeu venir a veure encara durant tota la setmana que ve. I fem aquesta xerrada que, com nosaltres, tot i que hem rascat, doncs, diguem que som bastant anodins amb el tema, perquè fins que vam trobar la foto no coneixem el tema, hem portat a dues persones que sí que coneixen més. Un és l'Agustí Giral, és historiador del barri i autor del llibre del Somni i el silenci, que parla de Segona República i Guerra Civil aquí en el barri de Sants, i en Manel Aïsa, president de l'Ateneu Enciclopèdic, que ens parlarà més aviat sobre el context que envolta aquesta revolta. Mentre l'Agus potser farà el context més concret, la descripció més concreta dels fets i de l'espai on succeeix. Però si de cas comencem amb el Manel, que ens farà l'explicació del context. Vale. Bé, he fet un fred que... Però bé. Entrant en aquest context de la República, en el moment que es declara la República i tot el desenvolupament dels moviments socials o del moviment llibertari o com el vulguem definir a Barcelona i a tota la ciutat, és un moment convulsiu que és superinteressant, però alhora és un galimaties que no sé si ens aclararem, perquè n'hi ha molt moment, és una constant, tot és una constant insurreccionalista de tota mena. Jo voldria començar, per exemple, perquè quan arriba la República, com arriba la República, el 14 d'abril de 1931, i quina és la situació que ens trobem en aquell moment i com pensen els republicans i com pensen els llibertaris, no? o el moviment social de l'època. No? Si d'alguna manera, quan s'arriba a la República, el 14 d'abril del 31, ve donat per el derrocament electoral en unes eleccions que guanyen els grups republicans i el dia següent la monarquia deixa de funcionar arribem a un nou estat. Per aquest nou estat els republicans el plantegen com una gran victòria d'ells, quan en realitat han necessitat de tots els moviments socials, o sigui, de la gent, perquè sortir la gent de les presons i tot això, la gent de base, la gent de la CNT i la gent dels moviments socials en aquest cas, han anat a votar i han fet possible que hi hagi un canvi de règim. Aquests republicans de l'època es van agloreixen de la seva actitud revolucionària del moment i es fan sentir com uns grans revolucionaris. Però alhora no canvien ni un apèndice, pràcticament no canvien res, no canvien cap tipus de llei,
de les lleis repressores que ha tingut la monarquia durant tots aquests anys. Lo qual provoca que si bé els tres primers dies de la República n'hi ha, no sé, la gent està contenta i surt al carrer, i surt a ballar, i surt que, bueno, una mica de festa, perquè bueno, hem guanyat una república i se suposa que serà més social, no? Tindrà un caire més social, però aquest caire social no arribarà, pràcticament no arribarà mai, no? Si la repressió continuarà sent la mateixa, no? Pràcticament, inclús inventaran noves lleis com la llei de defensa de la república, que no és més que una llei per reprimir els obrers, no? Per reprimir els obrers de la CNT en concret, sobretot a Barcelona. Bé, això provocarà que quan una s'adona que aquest canvi és impossible, el tenim que entendre, aquest canvi en un moment molt complex també. Primer, això ocorreix el 31, és el canvi la Barcelona del 1929, l'exposició universal de Barcelona, ha portat molta feina, ha portat molta immigració a Barcelona, ha hagut molta immigració de tota la resta del país cap a Barcelona, mà d'obra barata, per la construcció sobretot. Aquest tipus de gent ha arribat a Barcelona i es troba en el 31, tot en el frenazo de que ja s'acaba la història del 29, es treballa molt mentre està a l'exposició del 29, no? I tots els anys anteriors, no? No entrarem a valorar si el problema sindical està en col·lapse, no? Però es treballa molt. Però el 31 ens arriba el crac del 29 dels Estats Units i el parón forçós que representa l'exposició del 29 al segon. Això és un parón forçós que el que provoca és que, bueno, sobretot a la gent no qualificada i sobretot a la gent immigrant de, bueno, sobretot de la construcció de tot això, que entrin a les files del paro forzoso que se li diuen a aquest tipus de gent. En aquell moment no té cap tipus de prestació, no té ni seguro social, no té res, no? Llavors aquesta gent viu en la indigència, no? A partir d'aquí es desenvolupa, hi ha el sindicat de la construcció de la CNT, que és el que principalment té el problema social més acuciant del moment, perquè és on es reflecteix més el paro, perquè bueno, és allò que la sobra. És com ara, com la bombolla. Com la bombolla de la construcció és la mateixa, és molt similar, no? Hi ha un paro en què no es construeix res i bueno, la gent que es queda penjada en aquest sentit. Bé, aquí és on arrenca un dels moments més insolents, on arrenca una altra vegada el conflicte social amb la república. La república el que fa és col·locar els seus... En tot això comença la vaga de llogaters, el sindicat de la construcció es constitueix l'1 de maig del 1931, es constitueix les reivindicacions del sindicat de la construcció, es constitueixen en les reivindicacions de la Federació Local de Barcelona i serà, per exemple, el míting del 1 de maig del 1931, un dels mítics més que capitalitzat per el sindicat de la construcció. Bueno, plantejaran tota una sèrie de coses, per exemple, en el tema de la vaga de llogaters de 1931, que serà important, en el qual, per exemple, reivindiquen, una de les coses que reivindiquen és, per exemple, la gent que està en el paro, que no pagui en aquell moment el seu lloguer, i la gent que està treballant que paguin 40%. Aquestes conclusions, en principi, són degudes a que durant tot el procés, des de la Primera Guerra Mundial fins al 30, l'especulació a Barcelona ha estat una especulació bestial. L'increment dels lloguers
i de tota aquesta història s'han disparat. Bueno, hi ha un percentatge que reconegut i bueno, hi ha un percentatge que és un 80%, per exemple, del sou d'un treballador normal, el que representa el lloguer en aquell moment. Avui en dia igual estaríem en les mateixes condicions o algo semblant. Bé, tot això el que provoca és que aquell primer 1 de maig la gent que hi ha un míting a Barcelona a Llibertat del Trius, a les Artes, provoca que hi hagi un esclat d'il·lusió i de, bueno, la gent, 150.000 persones, no sé si són més o menys, és que se'n van a la plaça Sant Jaume, que és la plaça de la República, en aquell moment, per explicar-li al Macià que han arribat a aquestes conclusions, i altres conclusions que tenen ells també, i bueno, s'han rebut satius. En aquell moment la gent del moviment llibertari, per en general, acaben de sortir d'una dictadura, una dictadura que està forta i dura, i no són com ara, sinó que van, molts d'ells van preparats, van portant un metall a sobre, i responen a aquesta lluita, i bueno, hi ha un guàrdia de Sabre, bueno, hi ha un guàrdia de Llorat, o no sé, un guàrdia que ha mort i aquesta cosa. Bé, a partir d'aquí comença un dels conflictes insurreccionals. A partir d'aquí se desenvolupa tant el que coneixerem després com la vaga de llogaters de Barcelona dels anys 30, que durarà més o menys fins a... bueno, durarà tot fins al 42, diu el Pere López en el seu llibre, però bueno, més o menys fins al 36, en diferents períodes que aniran pujant o baixant, no? El que sí és interessant en aquest procés és la primera de les vagues. La repressió a Barcelona estarà centrada en dos personatges. Este que parla també de la repressió a Barcelona, que hi haurà dos personatges importants. En aquell moment de l'1 de maig, el governador civil encara és, si no recordo malament, encara és el Companys, si no recordo malament. Però poc després ja serà... bueno, hi haurà dos personatges, ara no sé de dates, me vaig amb les dates i llavors no m'aclaro. Però hi ha dos personatges molt lúgubres a Barcelona, que seran un, serà el Juan Pin i Poc, que serà el propietari de la Càmera de la Propietat, i un altre serà el Anguera de Soho, que és el Anguera de Soho, serà el governador civil de Barcelona. Un governador civil de Barcelona completament reaccionari, que es dedicarà sobretot a la gent que està lluitant pel que no pot pagar, que no pot pagar els seus lloguers, que estan en la campanya de la vaga de lloguers, com serà Santiago Bilbao i l'Arturo Farera, són els dos més destacats, n'hi ha altres, però tots aquests haurà un moment que farà, bueno, començarà una altra vegada el procés de la presó governativa, o sigui, el preso governativo. El preso governativo és sense causa justificada, el detenien i el deixaven allí tancat i el podien pegar allí 2 dies o 6 mesos o 1 any o el que volguessin sense causa aparent, no? Bé, això el que provocarà és que en aquell moment ja hi havia suficients conflictes a Barcelona perquè passessin coses, no? Estava la vaga del metall, estava la vaga del transport, estava la vaga del port, o sigui, hi havia constantment vagues, era constant perquè, bueno, hi havia una lluita social, hi havia que recuperar espais després de la república i després de la monarquia, no? Que tot s'havia una mica... a nivell sindical s'havia parat sobre... també estava sobretot el tema de la telefònica. En aquell moment la telefònica, que era una de les multinacionals més importants d'Espanya, marca una vaga perquè es planteja el que ja es va plantejar en la vaga en el lockout del 19, quan la patronal, quan s'assabenta que un treballador seu és afiliat a la CNT, la comiada. El que provocarà serà una vaga el 31, que comença el 31, que serà, bueno, no sé, que serà intermitent, però que dura
amb molts alts i baixos, però que és una constant. Tot això som aquí en la vaga de llogaters. El que provocarà és una vaga general convocada per la Federació Local de Barcelona al setembre del 31. Aquesta vaga general serà perquè hi ha un motín a la guerra de Sofos, presenta a la Model de Barcelona per una mica per a veure què li passa, a veure per què no. Hi ha una vaga de fam que presenta de 50 i pico d'obrers sanitistes i es presenta a la guerra de Sofos, a la Model, una mica per fer el paripé, no?, en aquests 50 i pico de persones que estan en vaga de fam perquè no saben per què estan detinguts. O sigui, estan detinguts presos governatius perquè li s'ha donat la gana a l'altre, no? I bueno, a partir d'aquí la Federació Local de Barcelona convocarà una vaga general en la qual hauran un grapat de morts. És una vaga general que són enfrontaments molt seriosos al carrer, en la qual crec que al final, bueno, les xifres ballen, però al final, perquè a la Soli n'hi ha una Soli que parla de 18 o 19 morts, però en realitat al final crec que són 6 o 7 morts. Però bueno, és igual, ara ja els morts ja estan enterrats, no sé si val, és igual el número, no? L'important és que es fa una vaga per solidaritat, o sigui, per dignitat de les persones, no es fa una vaga perquè sí, sinó per la dignitat d'unes persones que estan retingudes a la Model de Barcelona, inclús n'hi ha altres que estan en un vaixell, a l'Antonio López, bueno, en presons flotants d'estes, per iniciar, bueno, perquè sí, no?, per la força de, bueno, pels collons del governador civil de Barcelona, la guerra de Sofos. Bé, això serà una constant en tot moment, no? El 31 serà d'aquesta manera. La vaga de llogaters de Barcelona és interessant. He fet un treball sobre la vaga de llogaters, espero que es publiqui aviat, espero que es publiqui el mes que ve, el gener surti publicat, o en gener o en febrer, no sé, per aviat. Perquè crec que és interessant perquè mostra un paral·lelisme una mica molt semblant. L'altre dia estava sentint a l'Ada Colau i quan parlava dic, hòstia, quan la vaig sentir, que quan ja havia començat, pensava que estava parlant de la vaga del 31, va haver un moment, vaig dir, hòstia, està parlant de la... m'he llegit el meu test, i no havia llegit el meu test. És que era una mica la mateixa, almenys a l'inici de la mateixa història, no? Després ja tenia una cosa lloguer i una altra propietat, però bueno, més o menys era la mateixa, sempre és el fil conductor, és la construcció, el sindicat de la construcció. I bueno, aquest és el moment insurreccional. I n'hi ha dues persones, aquestes dues persones que el Pin i Pont, aquest que després va ser alcalde de Barcelona, i no solament alcalde de Barcelona, sinó que quan va vindre el 34, quan la fet d'octubre i quan es castiga la Generalitat, es suprimeix la Generalitat per fet d'octubre i tot això, el tio serà el governador civil de Barcelona. El tio que administra la falta de democràcia d'aquesta ciutat durant un procés de la República, no? I és un personatge a tindre molt en compte en tot aquest procés. I a la guerra de Sofos pues, passarà el mateix, eh? També està pel mig durant el procés del 34, també està un dels homes repressiu. I sempre amb la mateixa història de reprimir el moviment llibertari. Bé, l'Andrea Sojo també té que dir que coincideix amb la nova policia, que serà el Guàrdia de Salto, que arriba a Barcelona, que és la nova policia de la República, que arriba a Barcelona a principis d'agost, si no m'equivoco, del 32, que serà la nova policia que reprimirà amb força aquestes insurreccions que van donar. Aquest, el Santiago Bilbao, parla
sempre parla de, quan parla Santiago Bilbao, era en aquell moment el president de la, del sindicat, bueno, el secretari o el president del, del sindicat de la construcció de la CNT. No? I és un dels homes que impulsa aquesta vaga general. I la vaga general de llogaters estava pensada i dissenyada més o menys perquè fos un aprenentatge de dones i nens al moviment insurreccionalista. O sigui, seran principalment, encara que els que van a la presó són els homes, al final, per sempre, però els que porten el pes de la vaga de llogaters de l'any 31, seran sempre les dones i, o sigui, les dones i els nens són els que, per això l'Abel Paz també comenta, l'Abel Paz, tots els joves de l'època, com l'Abel Paz té un apartat en el seu llibre comentant com els nens es movien i es connectaven uns als altres en moments, i és com a, bueno, és un aprenentatge per tirar endavant, bueno, per conèixer aquesta història. Després, l'any 32 ja n'hi ha un altre moment insurreccional. En tot això sempre n'hi ha vagues dures. Sempre està la vaga del transport, està la vaga del metall, o la de telefònica que no s'acaba mai, la del port, que també són constants, que fan inclús fa un moment que els vaixells se'n vagin a Marsella o se'n vagin a Gènova o se'n vagin a altre lloc, que baixa l'activitat del port de Barcelona, baixa una, on, bueno, fan els percentatges, baixa una, hi ha moments que baixa una barbaritat, perquè se'n van, els vaixells no poden descarregar perquè no n'hi ha ningú per descarregar i se'n van a Marsella a descarregar o qualsevol història d'aquestes, no? I després hi ha moments insurreccionals importants, són el 8 de gener del 32, que és, i després al gener del 32, que és quan passa tot el de tot el del Alt i Baix Obregat, quan el del Carboner i tot això, quan detenen, bueno, fan una ràcia que detenen a tot Déu, passa per tot, bueno, quan envien el Durruti, Escaso i companyia cap a Vila Cisneros, i, bueno, i el Basti Oliver era el model i tot aquest bròquil. No? En tot aquest context, també és molt interessant la lluita sindical que hi ha en aquell moment dintre de la CNT. No? Per exemple, és el moment en què hi ha la reflexió dels que volen fer sindicalisme, que treuen el manifest del sindicalisme, el conegut de los, el manifesto trentista, és en aquest marc, és en aquest context, no? I com els faistes, o bueno, els anarcos, els radicals, com contesten, inclús des de la presó fan un altre manifest, en el García Oliver i companyia, això es passa en el 31, crec, que contesten el manifest dels sindicalistes del Pestanya i bueno, els que firmen ara no recordo el nom, però és en aquest context que cada un entén d'una manera o altra diferent a l'enfrontament amb la burgesia catalana, no? Que és una de les burgesies més reaccionàries que n'hi ha a tot Europa, no? Per això el moviment llibertari va sortir com va sortir, preguntat, perquè bueno, la burgesia és infastada. I bueno, aquest és un dels moments, el gener del 30, del 32, no? I les vagues que n'hi ha, no sé si la del 33, te la deixo per tu. I després el que seria molt interessant és el debat, perquè n'hi ha moltes històries, perquè en tot això n'hi ha, sobretot, l'efervescència de la joventut, no solament de la FAI, per un cantó i la seva radicalització per una banda, els sindicalistes per una altra, però també la gent, el que vull la sang, no?
a la gent de 18 anys de l'època, no? A la gent de 18 anys que té accés a... pues, està habituat al metall i fan coses d'aquest tipus, no? O sigui, estan, bueno, salten una valla molt fàcilment, no? Llavors, no sé, m'estic referint, per exemple, ja és interessant, per exemple, la vaga de tramvies, que dura també tot un bon procés, la qual la Concha Pérez és una especialista en ella perquè participa molt directament, la Concha, que molts de vosaltres coneixeu, participa molt directament, però sobretot, per exemple, en què dintre del moviment llibertari està l'enemigo número uno de la república, que és l'Arturo Martorell, no? L'Arturo Martorell, bueno, que hi ha un moment que quan és detingut és tan famós en aquell moment que inclús li fan una entrevista a la model, no? Li fan la seva entrevista, bueno, un personatge, i tenia 18 o 19 anys, no tenia més, no? I havia fet un grapat de... bueno, havia fet coses impressionants, no? 18 o 19 anys, perquè bueno, era la dinàmica del moment que la gent li portava aquesta situació, no? I això també és interessant parlar-ho. Bueno, crec que és interessant, perquè és diferent, no és el mateix que la fall ja de reflexió i d'això, sinó és un tema més insurreccionalista, bueno, no sé. Bueno, després parlem. Ara quiero que parlem. Molt bé. Bé, jo, quan em van plantejar doncs, poder parlar doncs, aquest tema, al primer moment, la veritat és que em va sobtar perquè és un episodi molt concret i a vegades la resposta, doncs, tenim controlat totes les petites històries doncs, que impliquen episodis concrets. El que sí que després, doncs, a mesura doncs, anar reflexionant doncs, amb el fet concret, amb totes les informacions que hem anat trobant i que han anat trobant també des del col·lectiu, que les trobareu a l'exposició, que jo crec que bueno, recomanar-la, ja esteu aquí, doncs, després que li feu un cop d'ull perquè val la pena. Sí que em van venir diverses reflexions, especialment referides a territori, que és una mica el que jo domino i sobre el que jo intento buscar informació. No? La primera és el fet doncs, una de les últimes imatges que crec que s'ha incorporat doncs, a l'exposició. Us explicaré la història, però jo crec que també val la pena i també serveix doncs, per entendre una mica el procés. Una de les últimes imatges que s'ha incorporat doncs, a l'exposició, la trobareu després, doncs, és un guàrdia civil situat a la plaça Espanya amb la metralladora apuntant cap a la Creu Coberta. Aquesta imatge jo la vaig fer servir fa un any com a portada del llibre que us comentava. És un llibre que es va anar eixamplant perquè inicialment jo el meu tema sempre han sigut els refugis antiaeris i a partir d'aquí me l'han anat com estirant i sol·licitant, home, doncs, i es parla d'això, doncs, que es parli de tot el procés, que es parli de la república. I llavors doncs, vam trobar aquesta imatge, la vam trobar molt impactant i sabíem doncs, que era d'una vaga de l'any 33, però no teníem ubicada, o sigui, teníem aquesta referència. De fet, podria ser de diverses vagues, perquè, com hem pogut comprovar després, era un fet habitual. O sigui, el fet de col·locar una metralladora a la plaça Espanya era un fet habitual, per què? Perquè era un punt important doncs, a la ciutat, i a més era el punt on confluïa el que seria carretera de Sants, Creu Coberta, i era el punt d'arribada doncs, dels obrers diguem, a la ciutat. No? És el punt d'aquests barris obrers, com són les nostres, a Barcelona. Llavors, un punt de control d'allò, doncs, evidentment, doncs, és la plaça Espanya. És una imatge que, de fet, si tiréssim cap endarrere la podríem trobar, però és que si tirem cap endavant també la podem trobar. Perquè, de fet, el 19 de juliol del 36, una de les primeres coses que intenten els feixistes doncs, és controlar la plaça Espanya, també. O sigui que és una imatge que és d'un moment concret, però es podria estendre. No? Quan estàvem comentant
ha fet doncs aquesta, d'aquesta imatge amb l'Oriol, jo vaig dir, Oriol, cabria la possibilitat doncs que aquesta foto fos del moment insurreccionista que esteu tractant? Doncs vam descobrir que no era d'aquell moment, era de dos dies abans. O sigui, una cosa que ja ens posa una mica en situació. O sigui, si fem una mica la història, de vegades aquest tipus de coses potser se'ns poden escapar, però és que Barcelona estava enmig d'una vaga de transport important i llegint els diaris el que t'adones és que el moment en el qual es van trencar les negociacions automàticament es van tancar els sindicats, es va tancar la solidaritat obrera, no? I una... Però, bueno, en breu, o sigui, els ateneus i a mesura d'aquest doncs, punt, és una cosa, un motiu pels quals, doncs, si mireu l'Expo, doncs, la gran part doncs, de totes aquestes explicacions, on es troben? Doncs es troben a l'ABC, es troben a la Vanguardia, doncs, justament en aquest moment, clar, no hi ha una possible explicació del moment. Jo crec que la imatge val la pena, i val la pena també pel fet, doncs, ens explica molt clarament quina consideració es tenia doncs, des de la ciutat doncs, d'aquests barris. La insurrecció de la que parlem avui, de la que parla de l'exposició, principalment té lloc a Hospitalet. Arrenca Hospitalet, però s'extendrà cap a la Bordeta i s'extendrà cap a Sants i cap a Hostafrancs. Hi haurà diverses accions i diversos grups que es mouran per aquests barris. Hem de tenir en compte el que explicava el Manel abans. L'any 29 és l'exposició internacional de Barcelona i per aquesta exposició doncs, per aquesta exposició i per la construcció del metro, doncs, durant aquests anys arribaran molta quantitat de gent a la ciutat. Una gent que un cop s'acaba l'exposició, doncs, com deien, es queden a l'atur. Una gent que viurà en unes condicions deplorables a Hospitalet, però també a Montjuïc. I fins al punt surrealista, en diria jo, que quan es faci l'exposició, com mig Montjuïc està ple de barraques, doncs s'arribarà a aixecar un mur, no? Per a la gent que visita l'exposició, que no vegin a tota aquella gent. Aquella gent que són els que han construït tots els elements que han permès fer l'exposició. Hi haurà una gran estigmatització. Una de les coses en les que jo pensava és, doncs, hi ha frases fetes d'aquestes que jo crec que per sort s'han perdut, però si comenceu a buscar sobre la Bordeta, frases fetes possibles que pugueu trobar, que s'hagin recollit en un moment, no n'hi ha cap de bona. De la gent aquells anys, de la gent que no tenia res, es deia que tenia terres a la Bordeta. I bueno, hi ha una altra frase que també diu, per pinxos la Bordeta. No? O sigui, hi haurà una estigmatització constant doncs, en concret d'aquest barri, però també de tota la gent doncs, que està vivint a Colldac o que està vivint a la Torrassa. No? La Torrassa, fixeu-vos que s'arribarà a conèixer com la petita Múrcia. Doncs són temes que jo crec que val la pena tenir-los presents, més que res, doncs, per poder entendre fets posteriors. Una altra cosa que a mi em crida molt l'atenció és a vegades també quan es parla de guerra civil es parla en termes molt genèrics, no? I clar, les coses no són tan senzilles, no són tan simples, no? Una altra reflexió que jo feia quan llegint els documents doncs que podeu trobar a l'exposició és que des de... O sigui, això, el moviment aquest que teniu aquí és de l'any 33, i l'any 33 hi ha milicians que s'estan tirotejant amb guàrdies civils. És que 3 anys més tard aquesta gent representa que han d'estar al mateix bàndol. O sigui que
És una cosa que realment jo crec que hauria, entrar en aquesta reflexió ens hauria de permetre entendre fets posteriors que si ho fem tot així de manera genèrica a vegades costa de situar. Bé, com us deia, tot el fet aquest dels transports és just abans. També una altra cosa que crea molt l'atenció és automàticament quan es decreta la vaga de transports, els transports seguiran en funcionament. Per què? Doncs perquè des de l'escola de policia doncs, posen futurs oficials a fent aquests transports. La insurrecció en el que és en aquests territoris, pel que hem anat buscant, hem anat trobant, doncs com us deia, comença a Hospitalet, doncs on hi haurà un grup d'unes 200 persones que es començaran a moure pels diferents barris de l'Hospitalet, això el mateix dia 8, a la nit. Fixeu-vos com els esdeveniments van tots seguits. I entre les coses que cal destacar doncs, és el fet doncs, que es fan forts dintre de la tinença d'alcaldia de Santa Eulàlia o després, posteriorment, o són imatges que es poden veure a l'exposició, el fet doncs, que intenten cremar algunes, bueno, el fet cremen algunes parades doncs, del propi mercat. I un dels punts on s'arribarà, que és, jo crec que és la imatge que, no, és la imatge que vau trobar, que és a partir de la qual doncs, va sorgir tota aquesta idea d'intentar doncs, recuperar aquest episodi, doncs és el fet que s'arribarà al burot que hi havia a la Riera Blanca, que és justament doncs, el límit amb el qual s'entrava doncs, des de, si no m'hi equivoco, s'entrava des de l'Hospitalet doncs, a la burota. A Sants arribaran també alguns d'aquests grups, tindran enfrontaments també dintre de Sants amb la pròpia Guàrdia Civil i entre altres llocs doncs, hi haurà, per exemple, una que els que sigueu de Sants a tota la vida coneixeu, doncs un dels llocs que va resultar atacat, jo no he comprès el per què, però segurament hi havia alguna història darrere, doncs era la botiga de barrets del carrer Riego, que segur que en carretera de Sants, els que sigueu de Sants de fa molts anys, segur que la coneixeu, doncs és un... També fa gràcia el poder trobar escenaris que dius, ah mira, no? Aquest sí que el tens ubicat, perquè a vegades també parlen d'espais que no acabes d'ubicar. I bé, jo més que res, volia fer aquesta reflexió una mica, ubicar una mica en l'espai i a partir d'aquí no sé si hi ha preguntes, si voleu... Sí, no. Bueno, jo potser per ampliar una miqueta, aprofitant el tema de l'exposició, comentar-vos unes quantes coses, no? Amb el fet de que clar, nosaltres aquests dies que van des del 8 de desembre del 1933 fins al 12, és el dia que diguem que les forces de l'ordre diuen que ja s'ha aconseguit controlar aquesta insurrecció, clar, nosaltres quan vam fer el rètol, potser... Em sembla que el lavabo no funciona. millor que vagi mal. Sí, és que diria que no. Bueno, doncs el que comentava, no? Nosaltres, evidentment, no podem descontextualitzar el que és aquests quatre dies de tot allò que succeeix des de la proclamació de la República fins a aquelles dates, però tampoc cal... Bueno, també és important destacar que no és un fet aïllat, vull dir, no és una cosa que només passa a la Bordeta i a Sants i de més, sinó que és una cosa que passa arreu de l'Estat. Amb el context aquest que comentava el company de la vaga de transports, suma que també hi ha una vaga de cambrers a Madrid que és bastant important, que té paralitzada tota l'hostaleria en aquest moment, i que tot això, doncs,
va sumant fins que arriba al moment aquest en què totes les prohibicions de sindicats i d'ateneus i de més doncs, causa aquesta explosió que en el punt de Sants no, es troba més centralitzat en el que comentàvem de Santa Eulàlia. Comentar que a Santa Eulàlia el Burot, que és un dels punts que és on vam localitzar aquesta barricada, per qui no conegui el punt on hi havia aquest burot, era allà on hi ha la pinça de Santa Eulàlia, que per qui no sàpiga, el burot era una mena de duana on es pagava un impost per relló que entrava dins de la ciutat, amb la qual cosa cada vegada que s'entrava una mercaderia cap a la ciutat s'havia d'aturar allà i pagar uns impostos. Això evidentment doncs, era una manera de castigar bastant a la població que no es podia permetre pagar determinades quantitats i hi havia un mercat negre per ara que habitava aquest burot. I comentar també que el fet de que quan es refugien a dins de la tinença d'alcaldia de Santa Eulàlia hi ha una cosa molt simbòlica perquè és molt efímera. Penja la bandera roja al balcó de l'alcaldia i proclamen el comunisme llibertari. Evidentment, és molt efímer perquè a cap d'unes hores és la Guàrdia Civil qui s'està refugiant a dins del mateix edifici i això vol dir que els anarquistes han hagut de sortir de l'edifici. No? És una escena com bastant peculiar. Comentar-vos que ens ha estat bastant difícil trobar informació que no sigui de les fonts oficials, perquè, com comentava el company, la Solidaritat Obrera es va tancar durant aquestes dates, però va donar la casualitat que l'últim número va ser just el 6 de desembre, si no recordo malament, hi ha el tancament, amb la qual cosa no hi ha una possibilitat de que des dels sectors llibertaris hi hagi una explicació dels fets d'això, perquè la clausura no torna a permetre que surti una Solidaritat Obrera fins a l'abril del 34. En la qual cosa, l'explicació que pugui haver de determinades coses que succeeixen no la tenim. Comentar, evidentment, que aquesta soli que surt el 34 passa una censura, conegut la majoria de mitjans que existeixen en l'època, en la qual cosa tampoc els hi permetia explicar res que no fos allò que els hi permetia el sistema del moment, que bàsicament era que hi havien hagut X detinguts que demanaven solidaritat i l'alliberament d'aquests presos i poca cosa més. Testimonis vius de l'època, pues, quasi que tampoc, vull dir, queden poquets, no podíem trobar. Però bueno, afegir un parell de coses importants a l'exposició. A part de que la podeu visitar encara una setmana, que segurament penjarem tota la documentació que hem trobat a internet, i recomanar-vos un dels documents que us hem penjat adjunts, perquè hi ha una cosa que crec que fa una mica diferencial la revolta aquí a Sants Bordet, a Hospitalet i Torrassa i això, del que pot tapar, del que succeeix en el mateix moment a València, a Madrid i de més. Que és un tema una mica de racisme que existia en aquell moment de la burgesia o de la població autòctona cap als refugiats, bueno, els treballadors aquests que deien, no? El que parlava una mica aquesta estigmatització que hi havia cap als treballadors o així, que vivíem tots en barris de barraques. L'exposició m'ha intentat reflectir una mica això, no? Els diferents barris de barraques que existien en aquell moment. Parlem de les barraques de la Magòria de Font de la Guatlla, parlem de Cantunis, parlem de Cantiner, que estava al costat del Camp del Barça. Tots aquests barris de barraques sumats al gran barri de la Torrassa, doncs fan un caldo de cultiu que té complicacions a l'hora de conviure amb la població autòctona, no? que els arriba a tractar fins i tot
en un dels textos que hem trobat de la Carles Santís, eh? Sí. que comenta que la gent que viu en aquestes cases són uns infrahumans, no? Llavors, un cop analitzat això, no pots entendre una mica algunes de les respostes que es van donar en aquell moment, vull dir, perquè tu et pots preguntar, doncs, per què cremen unes parades d'un mercat a Santa Eulàlia? Vull dir, doncs, segurament si comences a analitzar en quin context de pobresa i de misèria es vivia en aquest moment, doncs potser pots qüestionar a veure qui era el propietari d'aquella parada, no? I la cambra de propietat és evident, no? Encara que no hi hagués aquest rerefons racista i de més, doncs evidentment sempre que hi ha hagut revoltes, el primer que s'ha cremat són arxius de propietat i coses d'aquestes. Vull dir que, sense voler justificar-ho, evidentment, perquè no hi vam ser, no vam saber què va portar a allò, però sí que està clar que hi havia un caldo de cultiu que va portar aquesta situació. A partir d'aquí, no sé si... Aprofitant això que explicava l'Oriol, fins i tot, fixeu-vos, és una petita anècdota però que també ens posa molt en situació, fixeu-vos fins a quin punt s'arriba a donar, doncs, aquesta estigmatització també, doncs, que fins i tot hi ha l'intent, doncs, d'enviar un tren i fer una expulsió massiva, doncs, de tota aquesta gent que, bueno, ja ha acabat l'exposició, ja s'ha construït el metro, ja no s'hi fan falta, no? I jo, pel que tinc entès, doncs, hi haurà un sabotatge i tot el mateix tren, doncs, que està circulant, doncs, hi haurà un sabotatge. Hi ha, per exemple, l'any 31 hi ha una associació, l'Ajuntament de Barcelona, que es dedica a la beneficència i tota la història aquesta, fa un resum de tal com ha anat l'any 31. Són dades de l'any 31, però el que ha fet 10.000 àpats o aquestes coses fa la llista d'aquest, però arriben en el tipus d'expulsions, hi ha més que 3.400 i pico d'expulsions de Barcelona. O sigui, gent que l'envien al seu lloc d'origen, hi ha 3.000 i pico, 3.449, crec recordar, que s'envien al seu lloc d'origen, que la majoria són murcians o cap allà baix. O sigui, l'any 31, després l'any 32, això també continua cada any, no? I hi ha el balanç, aquest el balanç el tenim recollit, exactament, però més o menys és això. I fa el balanç dels diners que dona, la gent que li paga inclús el lloguer, ja, bueno, fan tot aquest tipus de vacances. Però bueno, són 3.000 i pico que els envien cap allà, ja una vegada que li sobren, que foten al carrer. Això que està passant avui en dia en la immigració, ja ho feien l'any 30-31. El 32 i el 33 ho van fer durant tota la república. L'article que explicava l'Oriol, són una sèrie d'articles que són de Carles Santís, que publica Mirador, crec, que el nom de l'article, tenen diversos noms, però el que s'ha fet una mica més conegut és Viaje en Transmiseriano, no? Que, bueno, és tota l'explicació, doncs, de com molta d'aquesta gent surt, doncs, des del poble d'Àligues, no? A la majoria, a Múrcia, però ja us dic, val la pena llegir-lo, però poseu-lo entre... Poseu-vos una pinça al món. Poseu-lo, sí, sí. Però el sentit que el conseller faig el professor de dia, el pla i competia. No. Doncs si de cas obrim un torn de preguntes i a partir d'aquí obrim debat. A veure, posant-nos a lloc, és cert que tots els fets que van succeir davant del tema de les barraques respecte del que va ser la construcció del que seria l'exposició universal del 1929 a Plaça Espanya, que va ser un èxit, va ser
situació molt pitjor pels immigrants que havien vingut a Murcia, que s'havien instal·lat en la zona de barraques de Montoneda. Òbviament que això va ser un fenomen d'explotació dura d'aquesta gent, aquests murs i tot aquest espectacle, que ho dic així perquè realment no és cap altra cosa més que un autèntic i pur espectacle, que només podia donar aquesta aparença d'aquesta Barcelona burgesa cap a tots els que es fossin guiris i la pasta del moment, com també els homes de negoci de l'Equal. Això va ser un moment que va portar una situació pitjor cap als immigrants de Rússia. Aleshores, la situació, comparant, fent la relació aquesta amb els aixecaments de l'any 1933 aquí a la Bordeta, com aquí a la Bordeta, o Hera, i els barris obrers, com ha estat el cas també de l'Hospitalet, tal i qual. És a dir, en aquest cas, els murcians, que els murcians barraquistes, de quina manera, els va afectar de prop tota la situació precària i els va portar a l'aixecament. I establir una relació, jo crec que la relació és directa, perquè aquesta gent, molts d'ells van ser protagonistes d'aquestes revoltes, d'aquestes històries, pel simple fet que, de fet, molts d'aquests barris, abans d'aquests moments, no tenien la quantitat de població que van tindre després. Molts eren espais que estaven molt més buits, o sigui, un grup de gent molt gran, doncs, que arriba a espais que no estaven molt, molt poblats. I per això dic que la relació és directa, perquè ells són els que estan patint, doncs, aquestes barraques, aquestes situacions complicades, aquestes dificultats, i clar, molta d'aquesta gent, doncs, seran els que seran protagonistes, doncs, d'aquestes revoltes. No sé si una mica per on anava el tema. Bueno, comentar sobre això, que quan vaig començar, perquè jo vaig estar treballant a la sala, quan es feien coses de cultura allà i més, i començava a veure molt joves i començava a mirar-te i et mirava el territori. No acabaves d'entendre per què l'Hospitalet tenia aquest aspecte, tenia aquest aspecte urbanísticament parlant, i a més era com territoris aïllats els uns dels altres, és de tal manera d'aquest territori apache. O sigui, no és una cosa vertebrada, i no és un territori vertebrat, i ho entens després quan veus com han nascut alguns d'aquests barris, que a més, a la gent inclús del propi Hospitalet Central ja els interessava, que estiguessin, jo què sé, és com passant de temps, quan fan el polígon Gornal en una espècie de triangle entre la carretera, no sé què, i el tal, perquè estan fotent fora precisament allò que els molesta. I jo crec que mirant l'urbanisme, com hem dit sempre, allò, que hi ha un urbanisme de combat, però que l'urbanisme també és una eina absolutament política en aquest sentit. De vegades ella sola, perquè bueno, aneu allà a mirar de lloc, i de vegades de forma més voluntària. Una cosa de si comentar, que això que feien amb els murcianos o no sé què i tal, és un massim hort de tot el que estan estat fent tota la vida. Quan vaig estar fent les qüestions de les dones a Barcelona i fent la ruta de les dones del Raval, o sigui, a les dones treballadores obreres del Raval les coneixia com les xinxes. Ni aigua corrent, ni no sé què, sí, eren xinxes. I doncs, com a mínim anaven plenes, però se les coneixia així i com a tal se les tractava. Jo el que diria és que Barcelona, en tot el rotllo del Pla Cerdà i totes aquestes històries, necessita una mà d'obra molt important. I però s'oblida completament d'on ubicar aquesta mà d'obra, no?
I el que fa és, durant tot el segle, tot, durant el final del segle XIX i el segle XX, es dedica a, bueno, a l'espai de l'Eixample, urbanitza això, la gent a treballar allí, després el del 29, el metro, que si, i després el ferrocarril del carrer Aragó, que també és una obra faraònica d'aquella, perquè al principi el carrer Aragó estava descobert, i, bueno, no sé, havia feina, havia fet les cordes, bueno, urbanitzar tot l'Eixample, però se olviden completament del moment dels treballadors que tenen que treballar i tenen que tindre el seu lloc d'habitatge, no? I com a màxim fan, jo què sé, algunes cases barates per aquí, per allà, però no s'olviden completament, no? I llavors ara la gent, els murcianos, en aquest cas, el que sigui, tenen que buscar la vida, o bé en les barraques, perquè a Barcelona està plena de barraques per tot arreu, on miris, inclús el 29 corregeix una mica la història de les barraques de l'Avinguda Mistral, del carrer Aragó i tot això que havien pel carrer Rocafort i tot això també era al voltant de la Model, també estava ple de barraques, no gaire lluny de la Model estava ple de barraques, tot això ho corregeix ja d'allò del 29, no? Però bueno, és així, no? I el que passa és això, que no pensen en els obrers, ni si foten que és el poble d'Aran, que doni no sigui, no? I el que és el centre de Barcelona, és una mica diferent, perquè és igual que els centres de tota la ciutat, bueno, com París, i tot aquest, que la, bueno, tot això ja ve del segle XVIII, les primeres cases, normalment no n'hi ha lavabos, bueno, la mateixa història, no? Una comuna per tots, això ho hem viscut molts, inclús al carrer, als carrers, als 170, 80, encara existia el Raval, el carrer Aurora mateix, ara que està de moda el carrer Aurora, jo recordo edificis que solament tenien el lavabo, tenien una comuna a mig del passillo, del passillo de casa teva, o sigui, per això també passava a París, passava a Roma, passava perquè, bueno, no estava estructurat, no? I, bueno, sobre sempre han estat, sí, jo se'n recordava, en aquesta llibre, sí, sempre han estat, i està claríssim. Bueno, no sé. Les barraques també estaven llogades? Les barraques també estaven llogades? Sí. Llogades, revenudes... I a vegades més cares... I tornades. I a vegades més cares que un lloc normal. L'especulació era bestial. Per tot arreu. Sempre n'hi ha l'espavilat de turno, que em vol fotre el que pugui. Vosaltres hem sigut d'espavilat, no? Què? Sí, ja. Si es parla de Horta, del Pastor, Zona Franca, van ser per una ajuda per als treballadors o per... o per, no sé, unificar una mica el... Sí, a veure... No sé bé com ho explicar. No, sí, una mica el que comentava, el Manel, en alguns moments sí que hi ha alguns intents, doncs, de fer algun tipus de construccions, com podria ser, jo no sé, el barri de Can Paguera, o algun tipus de barris pensats com a cases barates, que evidentment també estan mancats de moltes coses, però com a mínim hi ha, sí que hi ha unes edificacions. Però és una mica això, en realitat, si és per a pensar, doncs, la magnitud de... doncs a la gent que estaria vivint en barraques, en projectes d'aquests, doncs... Hi ha projectes cooperatius que intenten pal·liar el tema. Hi ha un tipus de projectes, diguem una mica més, que en definitiva després són per la gent pudiente, no? Pels obrers, que ja porten un arrelament a la ciutat, però poden ser que després la majoria són d'Esquerra Republicana, o el que sigui semblant, no? Que tenen, que ja porten una tradició, o sigui, els catalans, que tenen, ja tenen un aixòs club a la ciutat i tenen, jo què sé, un coixí, no? I poden,
tirar endavant una cooperativa en la qual necessiten mil peles, o que en aquella època era una quantitat, o coses d'aquest tipus. Hi ha altres que no són així, no? Hi ha altres cooperatives, per exemple, a Sabadell, la CNT, monta una cooperativa l'any 23, que és molt interessant, que arriben a fer 70 habitacles. No? I en la primera habitacle que munten una cooperativa, la gent de la CNT, el primer projecte que fan és l'escola, o sigui, una escola moderna. No, però després van muntant bons habitatges, no? Però clar, els habitatges en els projectes que després passi la propietat a l'obrer. O sigui, primer, construeixen els fonaments es construeix en una empresa, no? Una vegada tenen construït el fonament de la cooperativa d'aquell habitatge, llavors entre tots els companys de la CNT fan la casa. Però després aquella casa el company de la CNT l'adquireix com a propietat. Això era una cooperativa que abria al centre de Sabadell, que va arribar a construir unes quantes importants, bueno, bastantes, però no totes eren igual, no? A mi cada una era d'una manera, però la majoria, jo què sé, de l'Ajuntament, però l'Ajuntament també era especulatiu, o governació civil, o el que sigui, però també fotien una repressió, però no, en el llibre del Pere López, queda constància, no? La casa del Prat Vermell queda molt, molt clar que són de l'Ajuntament i prometen moltes coses, però després només fan que pujar-li el lloguer, i aquell que no paga, doncs el reprimeixen, no? El que passa és que, bueno, normalment en les cases barates el col·lectiu es feia fort, no? I llavors era tota una sèrie de gent social i convençuda del tema, i resistien i podien, doncs, podien el que fos, no? Però bueno, havia de tot, eh? La casa barata és crec, o sigui, que abans era la república, crec, no ho sé. A veure, podeu sentir aquestes coses, clar, en general, que és que com si es creessin una espècie de colònies industrials, que seria la vida d'això, dintre la mateixa ciutat, o sigui, un dia sobrant, o sigui, va produint un període relativament llarg, des del final del 19 fins al 50, que no sé que si no, parlo de barraques, com els mesos de lloguers, que és un cicle que va continuar. El tema és que els llocs que estan més integrats dintre la ciutat, com pot ser els barraques aquestes, és d'una manera, i els més allunyats, diguem que es va produir primer, arriba la gent, es fa la casa d'un port, i es produeix el que deia abans del mercat, una espècie de mercat negre, al voltant de l'especulació, no només les coses construïdes, sinó les que es construïs cadascú. Per situar una mica, cal tenir en compte que el percentatge de sou que calia pagar a Barcelona per un lloguer era el més alt d'Europa. Vull dir, fins i tot en situacions concretes, com es produeix durant la Primera Guerra Mundial, el creixement econòmic de la ciutat és impressionant, el sou gairebé no arriba. Tot i que si hi ha una gran riquesa, d'això totes les vegades aquestes 50 euros de vegades importants. Tota la sensació que es dona és un caldo de cultiu constant de disminució de poder adquisitiu, vagi com vagi la situació. Per això la de la República és un punt concret al principi, però les coses d'una cosa que no porta de res. Però no només amb el fet del que costa, sinó a nivell de pisos del que diria el context oficial, va ser el lloc on n'hi ha menys. Es donen diverses situacions que, clar, que tu no pots viure. O sigui, directament no hi ha possibilitat. Vale. Amb això volia fer un petit apunt, per comentar més amb Maria. Hi ha una cosa bastant peculiar a l'exposició, un altre cop, que és el tema de l'evolució de les barraques. Hi va haver una exposició fa uns quants anys al Museu d'Història de Barcelona que va fer una retrospectiva sobre el tema de les barraques, que està bastant bé, a excepció de que van dir que quan van començar les obres del 92 s'havia acabat el barraquisme a Barcelona i em vaig cansar. Bueno, se'm va caure tot pel terra i em vaig quedar, hòstia, quina meravella. Resulta que les barraques de poble no existien, algunes que encara quedaven per Montjuïc doncs tampoc hi eren. Bueno, segons ells ja havia desaparegut tot. I bueno, a pesar d'això, doncs, vol dir que tota la història prèvia del barraquisme a Barcelona sí que estava molt ben explicada. I hi havia un mapa a l'entrada, on
posava tots els punts on hi havia hagut barris de barraques. I realment, bueno, eren puntets grocs i podríem dir que el mapa era groc i hi havia hagut barraques pràcticament a tots els punts de Barcelona. I bueno, estem parlant des de les primeres migracions que hi van haver a la ciutat de Barcelona per la revolució industrial a finals de segona meitat del segle XIX, final del segle XIX, fins segons ells el 1992. I clar, també s'ha de comentar que, per exemple, les primeres barraques que existien aquí, i per això comentava allò de l'exposició, els materials en què es feien eren fustes, cartons. Després hi ha una evolució. Hi ha una de les fotos que potser no està en l'ordre adequat, hauria d'estar baix, però bueno, que és d'unes barraques a Montjuïc que aquestes ja estan fetes amb maons, estan fetes amb totxo. Clar, se'ns dona a pensar que aquestes ja són dels anys 50 i 60. Vull dir, tota la construcció de barraques prèviament es fa això, amb fusta, amb cartró, amb xapa, com a molt, que podia aconseguir xapa era un gran luxe. I llavors, a partir d'aquí, imaginem-nos com era l'interior d'aquestes barraques. La precarietat era màxima. Clar, que tu, per aconseguir viure en una d'aquestes barraques, haguessis de pagar un lloguer, un traspàs, que te la venguessin, em sembla ridícul, però és que era així. I malauradament, doncs, clar, qui tenia el luxe de poder permetre's pagar un lloguer en una d'aquestes cases barates que es feien, perquè també hi ha alguns nuclis de cases barates que no són realment cases barates, sinó que són cases que van fabricar els propietaris de les fàbriques per tenir els treballadors al costat, però quan es comencen a fer cases que sí que són de fabricació municipal, institucional, per dir-ho d'alguna manera, que són aquestes que fa la Generalitat o fa l'Ajuntament o de més, tenint en compte el gran nombre d'habitants que hi ha en aquests barris de barraques, doncs resulta com bastant ridícul el nombre de cases que es fabriquen. És a dir, amb el cas aquest de l'any 33 es parla que a Torrassa, per exemple, hi viuen unes 2.000 persones. Tot això són gent que viuen en barraques. No sé quantes cases va fer l'Ajuntament d'Hospitalet per intentar erradicar el barraquisme, però evidentment 2.000 persones no tenien on ficar-les. Llavors, per molt que s'intentés fer una política de construcció de cases barates, potser era més per fer-se la foto o això com es fa sempre, que no perquè realment hi hagués una intenció de donar-los un sostre. Jo sempre havia demanat ella abans. Volíeu parlar una miqueta més de subclassisme dins de la classe treballadora en l'època, que us heu fet una miqueta el racisme, però bueno, m'ha semblat una miqueta rar. El subclassisme dins de la classe treballadora dels moments populars i el xoc de tarannà que hi havia entre la gent que estava establerta aquí, diguem, els moments populars d'aquí, la gent que venia de fora, dels federats de Andalusia, d'un tarannà polític més, com dir-ho, interprofessional, vital, vivencial, més instintiu, amb un tarannà més estructurat i organitzat que podia ser el que havia la persona en aquella època. Un diferent xoc de cultural dins de la mateixa classe treballadora. És difícil de contestar. Jo, per una mica en referència a aquell article que crec que val bastant la pena de llegir, el que comentava és que, clar, els primers migrants que venen a la ciutat de Barcelona, els primers migrants que apareixen a la ciutat de Barcelona sí que són majoritàriament del Principat i sí que n'hi ha alguns que venen de Múrcia, Andalusia i de més, però estic parlant del segle XIX encara, i aquests sí que es aconsegueixen mitjanament integrar dins de la població i de més, i sembla que no s'estableix cap mena de conflicte, no?, entre els treballadors que ja hi havia prèviament i els nouvinguts.
El que sembla ser és que ja quan la quantitat o aquesta segona migració que arriba ja per l'exposició universal, per la construcció del metro, per tot un seguit d'obres que es desenvolupen en els anys 20, anys 30, sembla que, no sé si per la quantitat de gent que ve o que sigui, no es produeix aquesta integració tan immediata com es produeix prèviament amb les altres vingudes de migrants. Això suposa un conflicte des del punt de vista de que l'estar vivint amb infrahabitatges i potser d'una manera més, no sé com dir-ho, que estàs mig a l'atur, ets més pobre, no sé què, m'imagino que clar, els textos que fan referència a aquests nouvinguts per la població és una mica el que comentava abans, que els tractaven com a infrahumans. La població obrera del moment, la veritat, no tenim massa coneixement de quin vincle tenien amb aquests nouvinguts, però sí que, no sé, pel que es denota una mica sí que hi ha determinats conflictes que, de fet, s'acaben materialitzant fins i tot en algun moment quan apareix el leroxisme, on fins i tot a la Torrassa apareix una pancarta on posa aquí s'acaba Catalunya i comença Múrcia. Vull dir, perquè ens donem una mica compte del conflicte que s'arriba a establir en aquell moment, no? En la diferenciació entre la població autòctona i els nouvinguts. Clar, a partir d'aquí, si era ben bé una identificació per classe o per origen o això, clar, jo crec que l'eroxisme en aquest fet, per exemple, va aprofitar molt bé, no?, aquesta diferenciació d'origen de la població. Però a nivell de classe no sabia exactament. No, no sé si algú ho ha de fer ja. No, jo el que diria és que no, que a nivell de classe jo crec que jo no m'he plantejat mai que hi hagi una gran diferència. El que sí que n'hi ha és a nivell d'estatus social, vull dir, el recent vingut sempre és el que aprenga de tot. Llavors, el que no té un aixopluc, perquè és el problema és aquest, no? Quan hi ha un baixón, quan hi ha un paro, el que té un aixopluc pues, sempre és recollit, però el que no el té, aquell es fot. I és molt difícil, i tot i que vivíem en una societat molt més solidària que la d'ara, pues, suposo que la gent tindria bastant problema, perquè era una situació difícil. Però a nivell social jo crec que al mateix nivell no tenia que haver-hi a nivell, vull dir, la gent de la CNT no crec que tingués aquest problema, no crec que tingués aquest problema. Ara, en altre tipus de gent que té, jo què sé, d'Esquerra Republicana, que té un altre estatus, potser sí, però a nivell d'aquest no ho crec. Evidentment, perquè, no sé, en aquell moment el que tenien clar és que, sobretot a les escales, al treball, on fos, que la solidaritat començava amb el company del costat. I jo crec que els murcianos, precisament els murcianos, són els primers que són els que millor parlen el català, els que millor s'adapten a la situació quan tu has conegut els murcianos després de... Pues, el que has conegut els murcianos, pensaves tots que eren catalans, resulta que eren murcianos. No? Jo crec que, no sé, potser que sí que hi hagi puntualment, però no el sé veure. Entraria més aviat en un xoc de cultura política de la gent d'Andalusia, que venia amb estirada, no poder que estigués aquí i arribés, que estigués estirada, no, ja venia d'una situació molt precària, fins i tot de la insurrecció constant i vital. I clar, aquest tarannà, arribat a Barcelona, més europeïtzada o amb aquesta intenció, jo crec que sí que havia, de fet, llegit de textos de los heredados d'Andalusia, que xocava bastant amb un tarannà de la cultura política
s'està portant a terme aquí a Barcelona. Jo veig que això passava inclús als anys 60, als anys 70 d'immigració, als anys 70 també passa, perquè són dues cultures diferents. Llavors aquí la gent no li agrada el flamenco, i als altres li agrada el flamenco, i jo què sé, i coses d'estes. No, no, però no, la insurrecció del 32, 33, de com això està relacionat amb aquesta... O sigui, si aquest tarannà influencia la insurrecció del 33. Anava per aquí la cosa. El que estava comentant és que en aquella època tampoc hi havia molta immigració procedent d'Andalusia, llavors tota la comunicació que hi havia del que passava a Andalusia, a més, era per premsa, més que una altra cosa. No sé ben bé si realment hi podia haver una influència de la gent que vingués aquí a Andalusia. Clar, com seria això? La gent que... Si eren poquets, potser si no. Una manera de fer, i se xocava una manera de fer d'aquí. Tenia per estudiar. No, de fet és l'espanyol, doncs, a mi, plantejaré-li. Igual, ara, tocant el mateix anarquisme a l'Andalusia, principals són que ara és diferent, com és diferent, la cultura política de la gent que arriba aquí. Inclús a nivell d'organització, vull dir, la gent ve aquí, es troba en una organització concreta, a nivell polític, que ells no tenien. I una de les reaccions que tenen és això, és molt més insubpersonalista, però sobretot pel xoc de no de civilització, com que pots accelerar, però sí de contrast, doncs molt... Això és, no, és una mica, jo crec que comparant l'època aquesta amb el període anterior, en el qual també hi ha una gran vinguda d'immigració, però em deien que venien de més aviat doncs, de comarques, o de la franja, o... doncs la comparació, jo crec que el que... Clar, que per exemple, jo mirant-ho ja des de nivell de barri, el que xoca és com amb la gran quantitat de gent que arriba, una cop i volta, no sé, el vapor vell, doncs, mil i pico obrers, l'espai industrial, 2.000, no? Gran quantitat que arriba de gent que venen de comarques, que venen també de l'interior de Barcelona, o en poc temps, la gran quantitat doncs, de xarxes, doncs, d'entitats de tot tipus, comencen a sortir cooperatives, comencen a sortir tot tipus de... des de culturals fins a... Corals o... que jo crec que en aquí sí que et dona una mica la raona en aquest sentit, que potser doncs, sí que és, no sé, una tradició diferent o... Doncs jo no crec que existeixi això, eh? Jo crec que hi ha una escola que és per tots, que és la presó, i aquesta és l'escola que tenen ells. Llavors, allí és on es coneixen realment els sindicats i la presó, i on desenvolupen la seva estratègia, cada un en el seu model. I sí, és veritat que cada un té les seves diferències culturals, això és evident, no? Però el que és el social i la lluita és la mateixa. Almenys parlant amb la gent dels barris, eh? Si allà parlen de la gent que es creu que se'n va en un partit polític o coses d'aquestes, aquests ja busquen un elitisme, no? O sigui, ja busquen una altra història, ja es creuen algú més, no? O sigui, el que després muntaran, jo què sé, la gent, no sé, l'Esquerra Republicana, qualsevol grup polític ja busca la diferenciació, no? I per això parlen de murcianos, i per això parlen, intenten sempre, inclús fins ara, han intentat fer veure que la FAI la van muntar murcianos i tot això, no? Però no és veritat, és el moviment social d'aquí, d'aquest país, el català, com el García Oliver i el Peiró i el Portanya, que en els murcianos, que conflueixen els murcianos, els aragonesos i els que vinguin, que tenen el mateix problema i lluiten per sortir d'aquesta història, no? Perquè hi hagi petites diferències en què, jo què sé, això que he dit abans, del Panteó, tot allò, això naturalment que existia. Però l'escola està a la presó, eh? L'escola està a la presó i al sindicat i el dia a dia es porta aquesta lluita, però jo crec que va per ahir. Bueno, jo no l'he vist, potser que hi hagi articles. Jo no l'he vist, no sé, no l'he vist, però... I és que a mi, per exemple, amb això llavors em surt el dubte de per
que la diferenciació a intentar fer la revolta electoral 34, no, com en altres parts de l'Estat, es reacciona d'una manera i aquí no hi ha reacció i l'única reacció que hi ha és la dels partits. Perquè consideren que no és una revolta insurreccional, no? I llavors no participen, bueno, participen alguns, però no participen tots, no? Bueno, tot i que la repressió és aquí bestial també, no? I els sindicats s'han tancat, tot que s'ha tenit s'han tancat, tot s'ha tancat. Però, bueno, consideren que no és la seva, almenys la part, diguem, més radical, no? Perquè, si no recordo malament, hi ha el Peiró, el Simón Pierre, tots aquests intenten, bueno, el Peiró no ho sé, però intenten participar. No ho sé, jo crec que n'hi ha una entente, jo crec que n'hi ha una entente entre, bueno, la gent que està pringada, la gent que està pringada vol sortir, i perquè no solament n'hi ha una burguesia catalana que és una de les més repressores, que per això la CNT, clar, la CNT sempre diem, per exemple, és que la vaga canadenca es va aconseguir les 8 hores per primera vegada en la història, tal i qual. Sí, però aquells cabrons intentaven no aplicar-la i on podien, m'entens? Va costar molt aplicar les 8 hores aquestes, no? Va costar molt, va costar sang i va continuar costant-se, no? Després del 19. Per què? Perquè era una societat completament repressora, no? Per exemple, el Marquès de Forondas, no? Marquès de Forondas, quan guanyaven una vaga, la burguesia pues feia desfilar allí la ronda, feia desfilar tota una banda. Hòstia, me callo perquè pugui parlar, no? No, i ara ja m'ha passat el temps, ja me'n tenia que anar a les 9 i estava aquí esperant i no em toca. Tira, sangre, fins un altre. No em foti. Ara m'hi foti. Sí, ja m'havia dit a la tarda, ara ja m'ha dit. Ara no pots plegar, eh? Ara no pots plegar. Hòstia, no sé, Maria, em pegarà. Bueno, ara no sé. Bueno, ara no sé, ara m'ha dit. És que fa molt fred. No, primer era un control polític, no? Després ja va marxar. Igualment, a nivell cultural, l'únic que es podia donar és la forma de dividir, no és les festes populars. Es va pinçar entre el senyor per una banda i la música per l'altra. És normal, eh? No passa res. No passa res. Això s'ha fet tot el dia, no? Jo diria que igualada amb la nova col·loquins de tot el pot, però que fan gent de comarques, perquè eren més catòlics, en teoria, i llavors aquí hi havia una cultura associativa, etcètera, i llavors dic, portant gent de comarques que treballen als vapors, doncs no s'han de convertir com els d'aquí. El que passa és que en arribar al barri, doncs estalvien les sèries. Exacte, jo que em venia referint una mica a això, doncs, que sí que la intenció, doncs, venim d'Igualada, muntem la fàbrica des d'Igualada, doncs ens portem la gent d'Igualada, no? Però que un cop s'estableixen aquí, doncs ràpidament doncs apareixen tot tipus de... És un molt factor, no només la gent, sinó per això, sinó la gent de comarques ve aquí perquè és com es desertitza. I la noia, una de les grans rols de l'Iventi, no sé com el Penedès, va haver de fer un i no és només el fet que es creïn les fàbriques, sinó que allà no tenen... La situació va... Sí, però... Sí, que és allò d'un cop aquí, o sigui, l'empresari importa amb aquest motiu, en arribar aquí es crea, diguéssim, aquesta sensació de solidaritat, que suposo que necessitaríem un temps en moltes coses. Per exemple, no, ara estic pensant, per exemple, en l'Abelpaz ve d'Almeria, i mai hem sentit un xip de que es sentís res, es sentís més preat aquí. Al contrari, es va adaptar, jo què sé, no? Per exemple, i com a l'altre el passa, ho veiem en una pata, però surt en el fet de posar, no sé.
tapant un reflex, ara ja no hi havia un... Sí. No? Sí. D'allò que és un exemple que no hi havia... Vinga, de reguant. O a nivell d'allò, si la gent aquí, no sé si es passava amb gent de fora, però no... Clar, si tu no vols, no sé, com... O sigui, sí que havíem de semblar tu de Lleida, més amb problemes de Lleida, sí que havíem un conflicte de classes, pobles, de tu no pots casar amb els de... Allà, per exemple, eren els de Peramunt i de Peravall. El que... conflicte és que la guerra ho ha matat tot, al final. Se queda alguna pregunta més? No? Sí, però s'ha anat. Ja li preguntarem al Josep Maria que ho volia preguntar. Bueno, gràcies a totes per venir i convidar-vos una vegada més a que veieu l'exposició. I... sí, porteu una lupa i una llanterna perquè hi ha poca llum i la lletra és petita. I bueno, hem deixat fer la propera. No, va, digues que farem una publicació, farem... Bueno, en principi penjarem a internet, segurament en PDF, potser ho publicarem en una revisteta, l'estem mig maquetant, a veure, però la lletra queda molt petita i no sabem si realment es veurà. Sí, abans que fes una revista, penjar-ho a internet amb el PDF, que puguis agafar i veure les pàgines de l'avantguàrdia allò, en lletra grossa. Sí, es pugui llegir com a mi. No, perquè... costa una miqueta. Doncs això, gràcies a tots per venir, sobretot a tots els ponents, i fins la propera.